El Pla Convivint de la Generalitat augmentarà l'oferta de serveis socials a Llíria. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives ha dissenyat este programa per a donar resposta a les necessitats de recursos socials a la comunitat valenciana. Bueno, pues el Pla Convivint el que pretén és fer front a la mancança històrica que n'hi ha al territori valencià d'infraestructures de, de serveis socials. La primera volta que es fa una planificació a anys vista amb aquesta dotació de 561 milions d'euros on anem a crear més de 6.600 places públiques i on anem a fer front per primera volta a totes les necessitats a nivell social que tenim en el nostre territori. Pel que respecta al nostre municipi, representants de l'Ajuntament i del Departament Autonòmic han celebrat ja la primera reunió de treball per a implantar el pla. Suposarà la construcció de fins a quatre noves infraestructures de serveis socials, un centre de dia i una residència per a persones amb diversitat funcional, un centre de dia per a persones majors, un centre per a la salut mental i un punt de trobada familiar el Pla Convivint també ha suposat no, un anàlisi de les necessitats de tot el territori en quant a infraestructures socials. I si anàlisi ha posat de palès eh, la gran necessitat no, que teníem en, en el nostre municipi d'aquest tipus de recursos. Per això, allà apareguem en totes, pràcticament totes les tipologies de centres. El punt de trobada familiar se situarà a l'edifici multiusos, mentre que el centre per a persones amb diversitat funcional es construirà al centre cívic El Prat. Per a la resta d'infraestructures previstes, s'estan estudiant diferents ubicacions. Probablement Gíria sigui un dels municipis que més necessita aquest pla, per tant, estem agraïts a la Generalitat Valenciana, a la Vicepresidència de Polítiques Inclusives, que dins d'aquest pla ha pogut eh, incloure diferents serveis, diferents equipaments que són tan necessaris per a la nostra ciutat, que millorarà sense cap dubte la qualitat de vida de moltíssims sectors, de moltíssimes persones, en diferents edats, diferents circumstàncies. D'esta manera, Gíria comptarà amb uns centres socials essencials que contribueixen a prevenir el deteriorament de les persones i millorar la seva qualitat de vida.